Un estudi de la Universitat de Berkeley va concloure que les persones triguem una mitjana de 15 mesos a adonar-nos que estem en una relació tòxica. 15. Més d'un any menjant-nos al cap i pensant que tot això és normal, oi? Però, esclar, ningú ens ensenya a estimar. Ens empassem pel·lis, sèries i cançons que confonen gelosia amb passió, dependència amb intensitat i silencis passiu-agressius amb problemes de comunicació. Perquè sí, l'amor és cec, però les red flags no. I de vegades, per molt que cridin, les acabem fent callar amb un potser canviarà mentre escoltem una playlist de Bad Bunny i amb una copa de vi a la mà. Et vull dir una cosa, hi ha una cosa que et vull dir. Dit al llit. Amb Gemma Prats i Èrica Bota. Un podcast per parlar del que passa dins, fora i a prop del llit. Hola a tothom i benvinguts i benvingudes un dia més a Dit al llit, el podcast en el que, com ja sabeu, ens endinsem en el meravellós món de les relacions romàntiques i sexoafectives. Sovint les relacions tòxiques es construeixen a poc, entre sessions, silencis i justificacions. Identificar-les no és fàcil, però entendre com funcionen pot ser el primer pas per sortir-ne. I com qui es treu una jaqueta que ha deixat de fer-li bé, que potser abrigava però ja no deixa respirar. Doncs sí, control, manipulació, gaslighting i totes aquelles banderes vermelles que potser no coneixíem, no sabíem que teníem i hem viscut. Alguna vegada, si tu has pensat que potser és aquesta persona, aquest capítol és per tu. Avui posarem nom i veu a totes aquestes situacions, explicarem què són, com es manifesten i com podem evitar-les. Doncs bé, i per ajudar-nos a evitar totes aquestes situacions tòxiques i entendre les nostres actituds o la dels altres, avui ens acompanyen dues persones molt, molt especials. Per una banda tenim a la Charlie P. Ella és una de les millors còmiques de stand-up del país i l'hem vist ja a moltíssims escenaris. L'any 2023 va guanyar el Premi Ídolo a la millor artista revelació i ara la podeu escoltar a Ni tan bien, el Late Night de la SER. Benvinguda, Charlie P. Hola, bon dia. Hola, bones. I també ens acompanya una persona molt, molt especial que es diu Berta Sanfeliu i ella és terapeuta d'adults i de parelles i també dona suport a diferents etapes de la criança i acompanya famílies amb infants amb necessitats especials. Benvinguda, Berta. Gràcies. A veure, noies, a mi m'agradaria començar posant nom i cognoms al que són les relacions tòxiques. Per tant, us pregunto com definiríeu vosaltres una relació tòxica. Qui vol començar? A trencar el gel. Qui vol trencar el gel avui? Una relació tòxica, jo la definiria potser com una relació on hi han establertes unes dinàmiques que no són sanes, que a base a vegades de manipulació, no sé, és que no sé si definir-la, no sé, però bueno, no sé si m'estic explicant. Aviam si la Berta ens pot Crec que ajudar. ja ho farà millor. No et creguis, però provo. No, jo penso que el que has dit, no? Relació, és una relació entre dues persones o dos membres, no? On potser el sa o no sa és difícil de definir més concretament, però diria que hi ha patiment, algú pateix. Una persona o les dues, no? I si hi ha patiment vol dir que hi ha com un malestar que s'ha d'atendre, perquè a vegades potser ens hi quedem, no? Però quan és una dinàmica vol dir que ens hi quedem i que costa sortir, no? I una dinàmica, per definició, és una cosa que es va repetint, per tant vol dir que també es repeteix en el temps. I quins són aquests comportaments més comuns que poden facilitar una relació d'aquest tipus? No ho sabria dir amb una llista, diguéssim, concreta, però jo penso que al ser una dinàmica que es va construint, es va fent una relació potser molt estreta, o amb un vincle, diguéssim, molt dependent, no? Una dependència o codependència, els dos membres, no? Com que es van aïllant, potser, no? I es van creant com situacions on si ja sabem que hi ha patiment, doncs potser hi ha menyspreu, potser hi ha gelosia, potser hi ha com control. Tenen a veure coses que es porten a l'accés, no? O només juntes, o només junts, no? Vull dir, crec que té a veure aquest aïllament i aquesta dependència, a més d'altres factors potser de entre cometes, mal tracte, no? Tracto bé i em quedo en aquesta relació difícil.
Charlie, tu parles molt de les teves relacions, parles superobertament de les teves relacions sexuals i ho exposes com tot allò que també potser ens fa vergonya compartir, d'una manera com molt des de l'humor sempre, i això és com, per mi, és una cosa molt positiva. Igualment et volia preguntar si hi ha hagut situacions o t'has vist involucrada en alguna relació tòxica o tots aquests, o hi ha hagut comportaments que ens ha explicat la Berta que tu potser has ignorat, potser involuntàriament també, aquelles red flags que estan allà i no hem O vist. sigui, jo crec que totes les relacions que jo he tingut han sigut tòxiques. Ostres. Absolutament tot. O sigui, no he tingut una relació on jo hagi estat tranquil·la, mai. I crec que això ve dels patrons que tu has agafat de petita, de les coses que tu has vist i has normalitzat, pues que jo que això, no? Que de cop un digui alguna cosa a algú és normal i que algú... I no em refereixo només al nucli familiar, sinó a vegades la família pues, més gran o el que sigui. Jo crec que és una cosa que fins que no he anat a teràpia no he entès i no m'han fet veure i ara pues, les identifico ràpid i surto, tot i que segueixo tenint tendència a ficar-me en llocs tòxics o sigui, o entrar, enganxar-me, no sé, en aquestes coses, no sé per què. Però ho estic treballant, però sí que és una cosa que jo realment quan ho penso dic, jo no he tingut cap relació a la meva vida, suposo que per això estic soltera, però no he tingut cap relació a la meva vida on jo hagi estat tranquil·la i dir, tot està bé, sempre hi ha alguna cosa. I quines coses vols compartir? Per exemple, quines actituds o quines coses t'han fet o et fan estar intranquil·la? He tingut des de relacions de control absolut, també jo soc una persona pública i això també genera molta inseguretat a vegades quan vas a un lloc i la gent et reconeix o et saluda o això. Sobretot ha sigut a partir de... O sigui, les meves relacions al principi, quan jo tenia 19, 20, 22 anys, potser la toxicitat era també per estar amb homes més grans que jo, que d'entrar en la relació de poder i de sentir-te petita i acceptar coses que... Però després, després he crescut, jo he anat identificant això, llavors he entrat com un altre tipus de hòstia, aquesta persona se sent insegura, perquè clar, jo soc una persona que arribo a un lloc i potser la gent em saluda. I de normalitzar que aquesta persona em demani que no vagi a saludar no sé qui o no vagi a no sé què. Ostres, és Són com... molt evidents, potser, aquestes red flags, no? Sí, aquestes són superevidents, no? I aquestes a la que apareixen, evidentment, he sortit d'allà. Però sí que quan tu t'has enganxat a una persona, creus que estàs enamoradíssima d'aquesta persona i al cap de any i mig, 2, comença a fer aquestes coses, perquè també és el meu creixement com a persona pública. També, vull dir, al moment que vaig començar aquesta relació potser no era coneguda com ara, però s'ha anat fent gran i de cop, clar, és com, tio, jo ja estic en una relació, estic amb aquesta persona, porto 2 anys, i aquesta persona comença a fer aquestes coses ara, sortir d'allà és molt més complicat, clar, perquè no és una persona que fa mig any que coneixes i que dius, bueno... Sinó que ha anat evolucionant, no? Com tu has anat evolucionant dins de la relació... I jo he arribat a... O sigui, jo també he sigut tòxica en aquella relació, o sigui, no estic dient que... És com que jo he acceptat coses i llavors he fet coses que també... O sigui, he entrat com en una espiral de toxicitat donat per la situació i per l'estar ja amb una persona veient-te una relació, tenir una relació amb una persona i idealitzant com aquella relació que s'està torçant, però tu no vols sortir, i al final... No, després en parlarem, però sí que és cert que també hi ha aquest component de una persona pot ser tòxica dins de la relació, però al final, quan tu estàs amb aquesta ceguesa, no identifiques, t'involucres, t'estimes, hi ha gelosies, hi ha sentiments, hi ha amor, tot això a vegades es transversa i també podem ser nosaltres mateixos els que acabem adoptant comportaments tòxics sense saber-ho. Tu ara acabes d'explicar una situació que realment crec que és un concepte que té nom, del que anàvem a parlar ara, que és el love bombing. Llegeixo. A les xarxes ara es parla molt del love bombing, que és quan algú al principi d'una relació et sobrecarrega d'afecte, missatges, regals, paraules boniques, de manera molt intensa i ràpida, no? Aquest enamorament que fins i tot et genera com aquesta dependència, però perquè també és difícil de confondre amb l'efervescència de tots aquests primers mesos de relació amb una persona. Parlem d'una idealització, d'un enamorament intensos, que sovint no són autèntics. Llavors, aquesta explosió d'amor serveix per enganxar-te emocionalment, no? I perquè confiïs molt ràpidament en aquesta altra persona, fins que quan ja t'hi has vinculat, aquest comportament canvia i es poden activar dinàmiques de control i manipulació. O sigui, és tal qual el que m'ha sorprès per això. Aleshores, parlaríem d'un final de dependència emocional que va disfressada de romanticisme.
Aleshores, per exemple, Berta, creus que les red flags avui en dia s'entenen bé o hem tendit a romantitzar-les i entrem molt en aquestes espirals sense identificar si realment són sanes aquest nivell d'enamorament o d'efervescència? Com separar-ho, no? de la intensitat de lo que és la red flag a lo que és el que sentim i el que està bé dins d'una relació? Que complicada la pregunta. Però entenc per on va i és que m'ha vingut al cap Disney. Llavors, m'ha vingut al cap Disney en el sentit d'aquesta part més romàntica, de coses, el petó, que ara és el petó no demanat, no? Hi ha tota aquesta història de què és l'amor romàntic, és que al final el fa cadascú segons el que li interessa. Jo, per exemple, me n'adono que a nivell personal m'agrada, no?, aquesta atenció contínua, però quan és massa no m'agrada, em molesta. Llavors, cadascú té el seu punt, però sí que hi ha com una idea més generalitzada que potser aquesta idea de romanticisme té a veure amb aquesta atenció, aquest cuidado constant, no?, el estar pendent de l'altre. Em pregunto, no?, quantes dones, quants homes, no?, tenim uns patrons similars, però si pensem en el red flag com a tal, crec que té a veure amb això, no?, amb el sentir malestar. M'està agradant això, però en quin punt ja això no m'està agradant? En quin punt he de respondre cada dia un missatge? En quin punt he d'estar pendent del... Per exemple, penso en el mòbil, no?, molt sovint, i això es converteix en una situació on he de passar comptes amb tu, no? Però aquí jo no ho acabo de veure així perquè jo, per exemple, he viscut inicis de relació molt intenses i jo realment aquesta intensitat m'ha agradat, és a dir, he format part d'aquest joc i els dos ens hem com obsessionat molt l'un amb l'altre o ens hem creat aquest vincle perquè és tot explosivament fantàstic i llavors no he sentit malestar. El tema, suposo, és quan al revés, de cop i volta, quan tu estàs també un any o el temps que sigui amb aquesta persona, de sobte comença a treure aquests patrons de control excessiu, no?, de manipulació. És com un malestar posterior. Llavors el tema és com intentar no ser potser tan obsessius i intensos des d'un principi, perquè crec que llavors el comportament tòxic va una mica de banda dels dos, perquè a vegades és molt difícil controlar aquest enamorament inicial i és com tot és tan maco que flueixes, no? Com ara es porta tant el fluir, potser ens n'anem de mare. I abans d'arribar a aquesta situació, no?, com intentar canviar el xip amb aquests inicis quan no et molesta. És molt difícil, no?, identificar-ho aquí. Jo, sincerament, com a no psicòloga, persona, penso que és molt difícil controlar justament aquestes emocions, no? Si tu et va la marxa, t'agrada aquesta intensitat, dir, ai, no em vull enamorar tant. És complicat. Jo crec que el deixar fluir en aquest sentit... Sí, i jo crec que és aquesta detecció, no?, aquesta detecció de malestar, on... al final és això, no?, també normalitzem una dinàmica i potser, bueno, és que m'estima molt, no?, aquestes frases. Jo crec que aquestes són les creences que hem de trencar. Si m'estima molt, jo no patiré. Si em vol bé, no m'estarà controlant. Jo crec que hi ha algun punt entremig, no?, de tot aquest procés d'enamorament intens i de potser l'enamorament que no baixi, però es deixi de ser tan intens, on s'apliquen unes creences que tenen a veure amb com crec que és l'amor, no?, i si hi ha malestar i alguna cosa no l'estàs sentint bé i tens una xarxa de suport i tens amb qui parlar d'allò i pots verbalitzar i entendre les teves emocions, entendre vol dir, primer punt, és entendre que m'estan passant coses i que tenen a veure amb alguna cosa externa que m'està fent sentir alguna cosa. Ja és una detecció emocional i això és molt difícil. Si estic sentint por, si estic sentint ràbia, m'està enfadant això, i té a veure molt, jo crec, amb aquest procés de reconeixement emocional, em dono valor i el que estic sentint és important i no quedarà en l'altre ho està fent per amor, no? Crec que he de veure jo si m'estic sentint bé o no. No sé si m'explico, però... Les xarxes socials és possible que hagin fet molt mal en això? Jo crec que sí. Bueno, jo crec que tot fa mal perquè la gent tendeix a primer a romantitzar-ho tot, després a normalitzar coses, vull dir, és el que, no sé qui ho ha dit abans, amb pel·lícules, cançons, al final està... tot ple de... Jo què sé, a vegades tinc amics que jo què sé, tenen potser una relació tòxica i ho veus en primera persona i dius, hòstia, això no, vull dir, això que li està fent ara no està bé, però després de cop els veus en un moment bé i dius, ai, però mira que... I ho estàs veient i estàs dient, si hi ha allò, això no està... O sigui, ja no està bé aquesta relació. Vull dir que a vegades, no sé... I les xarxes socials és un aparador de coses superficials tota l'estona, que tothom es queda amb les... Bueno, que tothom intenta semblar que té la millor vida, el millor no sé què, llavors, de fet,
hi ha una tendència, no?, com que la gent que més coses posa, que més estima la seva parella, és la gent que pitjor està a casa. I almenys ho dic per als casos que conec, de gent que conec i que dius, tio, és que els estic veient aquí discutint com bojos i estan allà ficant una foto, te quiero amor, no sé què. Llavors, clar, sí que fa mal, jo crec. Jo penso en això, perdoneu, que això que dius de les relacions, és que les relacions s'han d'anar construint, Si es fa aquesta dinàmica on ens hi quedem, aquí és on una cosa potser es perverteix, no? Però si una dinàmica, una relació, una parella s'han barallat i després poden parlar o no, perdó, del conflicte, parlar del conflicte ja és fer sana una relació on de normalitat hi haurà conflictes, hi haurà diferents perspectives, hi haurà diferents maneres de veure-ho, però si es poden afrontar aquests conflictes, parlar i dialogar, per mi el tema és quan no passa això, quan es normalitza, quan un t'aïlles, quan no pots afrontar entendre que la teva emoció és vàlida i cal parlar-ne, no? On té lloc el procés emocional de reconèixer, de poder parlar i de discutir, aquí és on es construeixen relacions sanes. Per tant, vol dir que està en procés. Crec que moltes relacions que puguin haver-hi ara, on hi ha malentesos o aquí estan molt bé i aquí estan molt malament, vés a saber. Sí, però em referia que tu estàs veient constantment com que ho arreglen, però després tornen a fer exactament el mateix, no? Ens costa molt jutjar tota una relació per un acte puntual, no? I també suposo que és com aquesta introducció d'anar normalitzant o perdonant petites coses perquè sempre ens esperem com algo molt gordo i al final potser és el comptagotes, no? La suma d'aquestes petites situacions dins de tot el marc bonic. Sí, la suma i després aquesta part d'acumulació i repetició. Les dinàmiques tendeixen a repetir-se, per tant, si és un patró, potser passem per èpoques i cicles on justament allò no és important i estem bé, com aquell període que diuen lluna de mel, i després em torno en aquesta dinàmica. I això és com una mena de reforç inconsistent. Em sembla que es diu així, reforç inconstant, no me'n recordo, però tot el que és inconsistent t'enganxa més, perquè si un dia ho tinc i dos no, i després ho tinc i després un ho torno a tenir i aquí és quan t'enganxes ho vaig tenint, i en aquesta relació on hi ha una dinàmica que és amb un reforç d'aquest estil és més fàcil quedar-s'hi. I al llarg del temps, aquestes dinàmiques tan tòxiques, quins efectes poden tenir en les persones que ho pateixen? Que pot provocar al llarg, no sé, imagina't, durant anys i anys i anys. Clar, potser hi ha gent que durant molts anys està dins d'aquestes relacions. Com pot afectar a les persones tot això, totes aquestes dinàmiques tan tòxiques? Bueno, suposo que, no sé, a nivell personal, suposo, amb baixa autoestima, suposo, al final, de frustració, de no creure, suposo, més de creure que no podràs estar mai amb algú, vull dir... Clar, desconfiança total a les futures relacions amb les persones, suposo. I també, a part, hi ha un altre tema que són els fills. Clar, també parelles que poden tenir fills amb més família involucrada. Berta, et volia preguntar quins efectes pot tenir en nens petits, o potser no tant, veure una relació tòxica en els seus pares. Hi hauria com coses més a curt termini, no? El que estic vivint en constant en el meu dia a dia, no? Si jo estic veient discussions, estic veient conflictes, tot això pot provocar una mica el que tu vas dient, no? Sensació d'inseguretat, on ja estic en un entorn on és tot canviant, on hi ha molt conflicte, per tant, poden haver-hi coses més tipus ansietat, més moments de tristor, més moments d'enfado, no? Explosions d'ira en algun moment donat, però per mi el més greu seria el normalitzar un tipus de relació, no? Si a casa meva jo he vist, per exemple, molts crits, jo tendiré després a cridar. O a la contra, a no enfadar-me mai, perquè no vull repetir aquest patró. Hi ha com aquesta doble vinculació amb el que jo he viscut, puc voler-ho repetir inconscientment, perquè és allò la meva normalitat, el que jo he vist, és la normalitat a casa, o puc no voler tocar res de tot això. Jo he tingut pacients que, per exemple, quan reconeixem que costa posar límits, enfadar-te, costa contactar amb l'enfado, ens adonem que a casa hi havia molts enfados, hi havia moltes bombes, hi havia molts moments de crisi, llavors el contacte amb l'enfado és no, jo no hi vull entrar en l'enfado, no? Jo crec que justament és normalitzar relacions que des del poc cuidador cap a l'altre, això és lo normal. Per tant, crec que aquí seria, hi ha el curt termini que és xungo, però a llarg termini com entenc jo l'amor, com entenc jo el cuidador a l'altre, com entenc les relacions de gènere.
si estem pensant d'una parella, no? Home-dona, però si som dos dones el mateix, vull dir, o dos homes, no? Com estimo a l'altre, com practico l'amor, com cuido a les persones, la tendresa, ojo una mica com que arriba, no, a l'altre. Sí, jo de vegades m'ha passat que de cop m'he adonat que estava fent alguna cosa que, per exemple, a algun dels meus pares li feia molt a l'altre i que jo ho he fet i de cop he dit, hòstia, estic fent això que... No... Ho has interioritzat. Sí, i he dit, hòstia, no, això no està bé, jo no vull fer això. Però a vegades, ara, vull dir, també vaig començar a anar a teràpia fa 6 anys i no hi he deixat d'anar mai i crec que he crescut molt en aquest nivell, de veritat. Però encara ara, a vegades, però és que abans em passava com constantment de dir, hòstia, acabo de manipular o acabo de ser tòxic, acabo de fer alguna cosa que no està bé i perquè ho he fet i perquè m'ha sortit com algo natural i crec que he vist, detectat molt aquestes coses i crec que intento no fer-les, però a vegades ho tens tan interioritzat que és que a vegades surts sol, o sigui, no t'adones i després al cap d'un moment dius, o sigui, jo ara sóc capaç de dir, hòstia, perdó, no, això que acabo de fer no està bé. O potser t'ho fan veure, com tu no ho veus, però després la reacció que reps potser de la teva parella és per què m'estàs fent això, no? Com la pregunta també que et fa com parar un moment i dir, escolta'm, això que estic fent li fa bé a la meva parella o no? Perquè potser ho he fet sempre, ningú m'ha dit res i jo no ho sé. Llavors, no sé, jo crec que també m'ha passat bastantes vegades això amb la meva parella i després d'haver tingut com algun moment de dir alguna cosa no va bé, sempre m'he quedat pensant i agraït de, ostres, doncs aquí agraeixo que hagi passat això perquè m'he adonat d'una cosa que potser no estava fent bé i ho hem pogut solucionar. Llavors, jo crec que també aquests moments fan tot és créixer. També créixer la relació. Al final jo també ho veig com algo molt positiu perquè una cosa és fer o tenir certs comportaments dels quals no te n'adones i aquí és on algú, si se n'adona, doncs la teva parella és la que potser pot tenir la conversa amb tu, és aquest aprenentatge, però quan ja el tens, ser prou conscient i prou valent i responsable de dir, ostres, ho he detectat. O sigui, sempre passarà, perquè suposo que a més el cervell humà, entre sentiments i tot, és per què ho faig si no ho vull fer? Bueno, perquè al final hi ha aquesta naturalesa que... Vol cuidar-te tu. I per mi la salut mental no és deixar de fer certes coses i convertir-nos en uns robots racionals, perquè els sentiments per mi sempre afectaran, no? Completament. Llavors, per mi hi ha una cosa molt positiva és, vale, tots tenim red flags, tots tenim comportaments que potser no són del tot adequats, però identificar-los i parlar-los amb l'altra persona potser ja és només el que hauríem de fer per construir relacions més sanes. Requereix un mirar-me a mi, no? Em miro a mi, què necessito, què m'està passant, quina emoció tinc activada, i això és molta responsabilitat afectiva, no? Nosaltres podem detectar, o podem estar atents a aquesta toxicitat o aquest tracte de l'altre, però ojo, què fem també nosaltres que de normalitat tendim, no? I té a veure amb les emocions i té a veure amb com responem als estímuls que ens fan mal, no? Doncs ens protegim, doncs em defenso, doncs m'he passat, m'he defensat de més i t'he atacat. Bueno, escolta, és que som humans i fem això. Ens volem posar en una situació d'estar en seguretat i per fer-ho fem servir el que tenim. I si tinc l'enfado i en aquí em passo, doncs ser conscient de que m'he passat i després dir, estava molt enfadada, m'he passat. Que bé poder fer això, no? Fàcil no és, i requereix feina, i tots ho fem, i podem entendre també que ens podem equivocar i que som humans, no? I poder-ho veure així, jo crec que també és molt sa. De fet, jo, per exemple, ara m'adono molts cops que coses que, per exemple, potser en la meva última relació era un conflicte constant o que tota l'estona és que fas això, i és com, vale, hòstia, potser ho estic fent, potser no ho estic fent tant però com que ara, vull dir que al final també he après de totes les relacions tòxiques que he tingut. Al final és com, vale, una cosa, aquella persona no li agradava que jo fes això i ara estic en un lloc tranquil·la, sana amb mi mateixa i veig això, que estic fent això, que abans no veia perquè ja estava dintre d'això i no vull fer això i potser són coses que si aquella persona no m'hagués dit que feia, jo ara potser no detectaria. Vull dir que al final la importància de escoltar-te i també i de mirar-te tu mateix que dius i entendre que hi ha coses que tu no fas bé que també perjudiquen a l'altre i no voler-les fer, crec que és important també. A teràpia de parella es fa molt això, es busca que s'entengui com a les primeres sessions que tot és circular, que jo no faig això, jo no faig A gratuïtament, jo faig A perquè hi ha hagut un altre A, no és A, B.
és una cosa cíclica, no? Jo faig una cosa perquè he vist una mirada, he interpretat una situació i tot té una cosa on jo em faig responsable o m'he de poder fer responsable de l'emoció de l'altre, no? Si jo entenc això, canvia una mica la mirada. Ja no és l'altre que està fent una cosa mal feta, és jo què he fet perquè l'altre se senti així. Llavors em faig responsable de les meves accions i de les emocions que estan tenint lloc, no? Si jo puc fer això, em puc mirar a mi i d'aquí puc comunicar de manera assertiva. Puc canviar la mirada a no, tu m'has fet això, a jo estic sentint això. Si jo puc dir jo estic sentint això, llavors podré dir què necessito. Ara necessito que m'escoltis i que m'abracis, per exemple. No? El fet de, si tu m'has fet una cosa mal feta, que jo he sentit mal feta, anem a girar-ho. Anem a parlar de mi, del que estic jo sentint i que estic necessitant. I és complicat això, perquè la tendència és més a dir que tu has fet malament segons la meva mirada, segons la meva perspectiva. Segons la teva perspectiva, això està perfecte. Exacte. Perquè estaves enfadat. Però jo què he sentit? És molt diferent. M'agradaria canviar de tema una mica per reconduir això, Sí. però crec que per introduir el següent tema, que es basa bastant en les sèries de televisió i en Netflix, us hem preparat una petita dinàmica, un petit joc per posar-vos a prova els vostres coneixements de cultura audiovisual. Ui, jo. El joc es diu les Telered Flags. Que bo. Us llegirem unes quantes situacions que són les situacions d'algunes parelles molt famoses de sèries conegudes com Friends, You, La Casa de Papel, i volem que relacioneu la situació amb el personatge i la sèrie que és. Vale. Esteu preparades? La primera situació. Es tractaria d'una persona que està etiquetada com el guapo, intel·ligent, romàntic, però potser és una mica massa intens amb la seva parella. D'aquí estem parlant de les següents situacions. Jo n'hi ha que no he vist, però ara... El de You. No. És que, bueno, perquè ell és una persona, Ja ha fet una bona pista. Molt bé. És el de You. Sí, És el de You. Vale. Vale, tenim un punt per la Charlie. Positiu. Estava xungo. Vale, va. Sí, A veure si eres vaig més veure alguns fàcil. capítols de la primera temporada, crec. I n'hi ha algunes que potser sí, són més fàcils. Jo crec que també. Segona situació. Jugador de futbol popular, però amb problemes de gestió de la ràbia i control excessiu. Qui és aquesta persona? De les que he vist jo, no està aquí. Aquest del jugador. jugador de futbol. d'Eufòria. Deu ser. Bien. Jacobs. 2-0. He dit Eufòria alhora. Vale. No. Per negar. Les hem de mesclar una mica perquè aquí les tenim per ordre. Ah, molt bé. Ara ho estava Pues ja vaig jo. Molt bé, ho hem fet molt bé. casualitat. Sí, jo també ho he pensat. Les hem Què està escrites a passant? l'altre full barrejades, però clar, les estem llegint en ordre del nostre. Bueno, no passa res, coses del directe. Va, Vinga, va, compliquem-ho. vaig jo amb una altra. Ell desapareix emocionalment quan ella el necessita. Reapareix, ella perdona, i així durant anys i anys i anys. Apareix, desapareix. Fins que es casen. Jo sé quina és. Sex a Nova York. Ah, molt bé, sí. Per eliminació un altre cop. Malament. Vale. Vinga, Gemma, va, Vinga, va. fem un i un, com tu Fem un vulguis. i un. Relació adolescent amb molta tensió emocional i malentesos. Sex Education. Yes. Molt bé, sí. Punt per la Berta. Boníssima, aquesta sèrie. Oi que sí? Sí. Està molt bé. Tremenda. Es poden aprendre moltes coses d'aquesta. La Eufòria també, a mi em va agradar. Jo no l'he vista, la miraré. Sí, Eufòria també. Sí, jo ho recomano. Aviam. Ell escriu un blog on exposa els secrets més íntims d'ella i dels seus amics. I després acaba sent la seva parella. Heu fet spoiler. Ell ho perdona tot. Heu fet un spoiler. O sigui, que se sap al final de tot. Se sap al final, però no l'he aquesta vist, sèrie no sé ja què. fa anys. Jo no l'he vist. És veritat, fa anys. No. Està per... Bueno, sí, és una sèrie antiga. Per tant, Posarem un Tothom spoiler l'ha vist, alert abans de que sí, surti aquest interessava tros. Spoiler és si fa recentment que s'ha estrenat, però si porta és com... no podem fer un spoiler de Friends, per exemple, perquè... No, si no l'has vist, Ho diu. sento, si la vols veure... S'ha acabat. L'estic veient ara, M'estic mirant els capítols religiosament perquè és que no l'havia vist sencera. Ah, Sí, això ho vaig mira, fer jo també ho vaig fer 10 fer. anys, com... Sí. Vull dir, com que és allò que el coneixes i te la mires. I sí, bueno, també hi ha sèries d'aquestes que les revisiones i
coses que t'havien semblat precioses, Sí. dius, què fot aquest alt? Oi que sí, em va passar amb una cosa de Friends també, però era com d'un personatge Cada només. capítol hi ha alguna cosa, Sí, sí, l'homosexualitat. Ui, no, quédate lejos, Sí, no, està... Ja, sí. Tremendo. Hi ha coses que envelleixen molt malament. Berta, has dit que hem fet un spoiler. De què hem fet un spoiler? A Gossip Girl molt bé. has dit ell. I, Molt bé. és una Vale. cosa que sembla una noia en tot moment, no? Ara he clarificat Veritat. l'espoiler. Re-spoiler. Jo no l'havia... Jo que persona que no havia vist la sèrie, clar, no sabia que l'espoiler era aquest. Però Sí que està hem bé, fet és l'espoiler, antiga. sí. A més, spoiler és un concepte molt d'ara que podem triar què veiem i ho veiem per ordre. Abans, quan hi havia una cosa a la tele i et perdies un capítol i t'havies de tragar sí o sí el següent, Te'l el següent veies, dia perquè no el no. podies gravar ni res. Realment, és Jo com vaig és això que aprendre- dius, no, és que he vist Friends, però l'he vist desendreçada. Tu poses Clar. un dia a la tele i estan per el capítol 3 de la temporada 4, el tornes a posar un altre dia i van pel capítol 16 de la 3. Jo vaig aprendre bé què era spoiler quan els amics es tapaven les orelles quan els altres parlaven d'una sèrie. I pensava, què més dona? Què passa? I de fet jo ho vull saber, vull que m'ho expliquin el que passa. I els altres, no, vull veure en primer... Perquè necessito en primer... saber. No. En fi, va una altra. Passió des del primer moment, sexe salvatge, però també baralles constants i gelosia. Quina parella és? Jo és que la Casa de Papel no l'he vist, però... I de White Lotus és que no sé, o sigui, no sé quins dos personatges són pel nom. O sigui, he vist White Lotus, però no sé qui és el Daphne i la Cameron ara mateix, perquè hi ha tants personatges i tantes Crec que el parelles. Cameron a és les el tres. que empatitia tota l'estona a la noia i li deia jo t'estimo tu, mira quin físic que tens, és guapíssima. Era com tot molt centrat en allò i s'acaben de casar. Des de la i una primera altra temporada. Com ho sap? No, em sembla que és la segona, Segona, no? potser. És O que no sé. primera, No sé qui són ara mateix. Va, quina Però diríeu estaria en una aquesta? d'aquestes dues, perquè és la... sé que Friends Digue'm no una, és... Desempateu. Ah, vinga. Heu dit baralles constants. Sí, passió des del primer moment, sexe Sexe salvatge. salvatge, però també baralles constants i gelosia. Bueno, jo dic Casa de Papel, però no. Sí, bueno... Casa de Papel. Vinga, va, Casa de Casa de Paper. Molt bé, la Tokyo Rio. Aviam, gelosia, possessivitat, falta de comunicació i una relació intermitent plena de malentesos i egos ferits. Ross i Rachel. Sí, molt fàcil. Que bona. Teníem una frase que és molt mítica i ja no l'he dit, però és Era la un fàcil descanso. aquesta. We were on a Sí. break. Quina era la frase? We were on a break. Ai, sí. Era que ens hem donat un temps. Exacte. I ens en queda una, no?, només per acabar, crec, que és una parella aparentment feliç, però amb secrets, infidelitats i manipulació emocional. Va carregadeta aquesta també, de banderes És vermelles. la que fa... La Cameron és la que fa... Ai, la Daphne. Daphne és la Audrey Plaza. Crec que sí. És que no sé Jo si sé vaig aquesta sèrie errada. no l'he vist. Ah. Sí. És que crec que sí. L'actriu, que és- dic, per Sí, sí, ficar-li l'Aubrey cara. Jo Plaza crec amb el que- noi aquest. Sí, jo crec que és aquí. Vale, Sí, sí, sí. crec que ja sé. Que aquest. Sí, quedava White aquesta, Lotus. no? Només, sí. Sí, Molt bé, doncs. Molt guai el joc. t'he superat. Tornem. Bé, Tornem amb les nostres Aquesta petita situacions. introducció servia per parlar ara del fenomen incel, que és una gran bandera vermella i que ara més s'ha posat molt de moda arrel de la sèrie de Netflix Adolescents, que suposo que molta gent ha vist. Aleshores, per qui no conegui el concepte, els incels són homes que es defineixen com a cèlibes involuntaris, és a dir, que no tenen relacions sexuals ni sentimentals, però no perquè ells no vulguin, sinó perquè culpen a les dones i a la societat de no voler estar amb ells. Berta, què incentiva aquests perfils d'homes a pensar d'aquesta manera o quins patrons hi ha? Vaig haver de buscar el concepte per saber una mica d'on venia. I em va agradar saber d'on venia, que era una voluntat molt maca de recollir homes o persones que se sentien com aïllades socialment i se sentien com tristos, no? Llavors, en aquesta idea van crear doncs, un grup de no sé què, una terapeuta o alguna així al Canadà, el 97, el 1997. La idea inicial era maca, era recollir persones i donar un suport emocional doncs, a un grup. Ha resultat que això ha divergit cap a la crítica, l'odi, no? I justament la pregunta va cap a odi, és que crea odi, la culpa és de l'altre. És l'altre el que m'està negant una cosa que jo se suposo que tinc un dret. Com? Si estem parlant de relacions vol dir que dues persones han de voler, vol dir que has de relacionar-te amb l'altre d'una manera en concret. Per tant, aquí estem traient tota aquesta informació tan important i estem fent un culpable i una víctima. Que complicat. S'acaba de canviar tot el que seria una relació de dos iguals.
Després es fa un objecte a la dona, en aquest sentit també em sembla que el grup, aquest grup incel o com s'identifiquen, sexualitzen moltíssim com el que es vol és sexe, per dir alguna cosa, no? Es redueix tot això i el que volen les dones és diners i no sé quina altra cosa. O sigui, a sobre es fan més grans els estereotips. Com? En quin moment hem perdut tota la narrativa, no?, del que és una relació o hauria de ser una relació. Per tant, jo crec que incentiven l'odi, incentiven unes relacions estereotipades, incentiven unes relacions no igualitàries. I va més enllà, no?, a com entenc el món, la societat. Ja no és ni les relacions, és molt xungo. Bueno, ella clarament ho acaba d'explicar perfecte. Penso que és terrible que hi hagi gent i que hi hagi gent que s'hi autodenomini, o sigui, com que s'ho digui ell mateix com si jo sóc això, no sé. Una etiqueta molt cruel, no? Sí. És que és el que a mi em costa d'encaixar. Hi ha gent per tot, i hi ha gent que responsabilitat emocional zero, que té moltes mancances, que té molts traumes, que tot el que tu vulguis, però en quin moment això és una dinàmica real de molts grups de persones? És fort. Jo crec que és aquí les xarxes, o sigui, el crear comunitat de manera molt ràpida i de manera molt... Una cosa és uns grups, entre cometes, d'ajuda, de suport, terapèutics. Això és una comunitat que busca el bé, hi ha una mena de guia, no?, en aquest sentit, però quan es fa gran ràpid, sense control, al final sabem que la violència guanya en molts entorns, no?, al Twitter, a la que hi apareix la violència, no para de sortir-te. Es veu que és el que té més seguidors, o en aquest sentit, crida. Jo crec que justament un missatge radicalitzat, un missatge molt narrow, no?, de blanc o negre, això ho guanya, d'alguna manera, no sé per què. Perquè quan es busquen els grisos, els matisos, això ja no és tan important. Pues aquí s'està agafant, jo crec que una emoció de base, que és la frustració, i l'enfado, i es radicalitza a crear culpables, blanc i negre, jo sóc la víctima, però tot ve de l'enfado, de la frustració, i si em deies que què pot implicar, pues una molt mala gestió de la frustració, on jo no sé encarar una cosa que no m'està anant bé com jo voldria i ho radicalitzo en aquest punt. Per tant, s'ha de treballar molt les emocions. Seria tractable? O és gent que potser ja necessita una ajuda més enllà de la psicologia? Bueno, deien que comença a ser un tema de salut mental. Llegint una mica la informació, i si acaba sent un tema de salut mental estem dient, per exemple, que hi ha persones que s'hi enganxen potser amb més facilitat. Potser qui s'hi enganxa amb més facilitat són persones amb una intel·ligència emocional més baixa, ni idea. Potser són persones amb una tendència a l'ansietat, tampoc ho sé. O sigui, no s'ha fet un estudi de la població que és incel, però em pregunto quin col·lectiu arriba allà, s'hi diu, i passar, per exemple, a fer actes violents, que això són molt poques persones, però han estat notícia. Aquestes persones tenen un perfil que entrarien dins del perfil, no?, de dificultat de salut mental, o no? O són persones que poden veure diferents perspectives, tenen un entorn familiar. És que és curiós, jo crec que s'hauran de fer més investigacions sobre aquest col·lectiu incel, però apostaria a que és un missatge que no són persones que no tenen un entorn on poden parlar o se senten bé, persones més aïllades, no? Aquestes persones que estan més a l'internet i que van rajant a tot quisqui. Jo crec que és un perfil. Potser no dona tant la cara. Potser són persones que és això, escrivint, ja poden deixar el comentari, però igualment jo estic veient com cada cop més contingut a les xarxes d'aquest tipus de persones amb... Sí, és que hi ha gent que fa cursos de com... cursos per tot, però aquest és un, no? Sí, parleu d'aquests nois que estan aquí fent molt d'aquests missatges cap a les dones. De com conquerir una dona. Com tratar a una mujer. O sigui, em venen noms que no vull dir perquè és fer-los publi d'alguna manera, però hi ha gent amb nom i cognoms que va de el bro mayor, que va a ensenyar-nos a todos cómo tratar... Però aquest no seria perfil incel en el sentit que aquest va que lo consigue todo, no? O alguna així. Però també aquest missatge incel està molt present. Però hi ha un missatge de misògin,
Sí. Absolut cap a les dones i de tal, i clar, tu t'ajuntes amb algú amb la inseguretat baixa, no sé què, li dius 4 coses que potser és el que necessita sentir perquè no té intel·ligència emocional i l'estàs animant a fer no sé què amb 3 persones que, hòstia, que no s'han parat a pensar mai com se senten en algú bro, i de cop tens 4 persones juntes que creuen que algú els hi ha donat una espurna, sí, i que entre ells de cop s'alimenten i no, és que no sé, o sigui, saps? I es crea un missatge d'odi basat en algú que ha deixat anar alguna en un curso, suposadament, per ser... Creixement personal o alguna cosa així. I aquest contingut cada cop ho veu gent més jove, perquè els nens o els adolescents cada cop més aviat tenen accés... El problema de les xarxes socials en els altres àmbits també. Quins efectes pot tenir això en els adolescents, aquest tipus de vídeos i contingut tan radical en contra de les dones? Jo crec que et diguin les coses com són abans de que tu les hagis pogut veure o sentir o experimentar, no? Vull dir, que et parlin de com han de ser les relacions abans d'haver tingut una relació, mal vamos. Que et diguin com has de tractar l'altre quan tu estàs iniciant-te en les relacions socials, és que penso que aquí l'edat és molt important. Sí. I l'experiència que hagin pogut tenir o el que hagin també viscut a casa, perquè clar, és que els exemples i les referències que també tenim també afecten molt. Llavors, si tu has tingut una referència d'una cosa i tens una persona que t'alimenta alguna cosa que tu, vull dir, llavors veure que allò no està bé és molt més difícil que... Vull dir que al final crec que els referents i l'experiència que puguin tenir els adolescents són importantíssims a l'hora de construir-se com a persona i com a persona en una relació futura. Llavors, clar, tenen accés a unes coses, és el que diu, sense haver-ho viscut, que fa... Bueno, això, a mi em sembla terrorífic, la veritat. Jo a vegades, jo odio les xarxes socials, és una cosa que no puc. De fet, jo les he d'utilitzar per feina, però tinc una persona que m'està ajudant amb això perquè és que no suporto entrar a Instagram, per exemple, i jo agraeixo moltíssim que en la meva... O sigui, quan jo era un adolescent no hi hagués tot el que hi ha ara, la veritat. Mira, és una cosa que jo també moltes vegades vaig dir i pensar, perquè igualment recordo a mi mateixa quan era adolescent i recordo que en temes de relacions era molt fràgil també, i qualsevol cosa o qualsevol, clar, també comences a estar amb una persona que pot ser, no sé, per edat més o menys que tu, o clar, acabes creient coses que poden dir els altres, perquè és com que no has tingut aquesta experiència i potser són com molt dolentes per tu, aquestes creences. Sí. I ara, com hi ha encara més coses, penso que és molt més I clar, difícil. si ara parlàvem dels adolescents, l'adolescència en general ja és difícil de per si. Exacte. On ja et comences a relacionar, comencen a haver-hi com afloren aquestes emocions tan barrejades. És un moment de frustració. I si davant d'una frustració algú em dona una solució molt fàcil, que és categoritzar, fer blanc i negre i quedar-ho tot molt més senzill per comprendre-ho, doncs clar, jo m'hi agafo. Realment és una solució fàcil, i la solució no fàcil seria la d'afrontar, parlar, veure aquest conflicte com ha començat, si allò es va repetint. Estem parlant de feina, i que és molt més difícil. Per tant, entenc que s'enganxi la gent a això, però és com irreal. I com podem solucionar una mica, o com podem entrar a parlar sobre aquests temes amb els adolescents? Perquè tampoc ens rebutgin, no? Perquè imagino que si entres en segons quines coses també pot ser aquesta impulsivitat que hi sol haver en l'adolescència, és que no me'n parlis, no? O no hi vull entrar perquè em fa sentir incòmode. Bueno, aquí hi ha molt de... I no és que sigui cap solució ni res, perquè són un conjunt de moltes coses alhora, però té molt a veure amb aquesta comunicació, si s'ha pogut establir abans, si venim d'una infància on ja estem podent parlar, on ja podem parlar d'emocions. Crec que a vegades esperem que ens parlin, però només et pregunto com t'ha anat el dia de l'escola. Anem a preguntar més enllà, anem a donar models també de comunicació, anem a veure com limitem aquestes xarxes, però que hi hagi com una entesa amb unes normes, responsabilitat i deures, no? Que és aquest balanç difícil. És que hi ha tot un ventall de què podem fer. Per mi, al final, també la clau està en que parlem de relacions tòxiques, però la toxicitat no només es dona en les relacions sentimentals, sinó que al final les relacions amb els amics, el que posem a xarxes sense donar la cara a una persona que no coneixem de res, doncs, perquè veiem vídeos de gent
més influent, o dels nostres amics, o de companys de classe, o de gent de la feina, o de gent del que sigui. Crec que al final també les xarxes socials fan molt mal perquè hi ha molta alimentació de tots aquests comportaments xungos en molts aspectes que després al final els reflectim en les nostres relacions de parella, no? Perquè ara és molt divertit insultar a un streamer que t'està fent un vídeo d'un videojoc o a Twitter d'agafar qualsevol fil d'algun tema que sigui polític, social també, no? Sexual, i expressar la teva opinió allà. Llavors, que jo tampoc crec que hi ha molt de control sobre aquestes coses. S'hauria de limitar tot això. Jo penso que sí. És a dir, la llibertat d'expressió és molt important, sí. Però, ostres, donar un model tan clar de que tu pots dir el que vulguis, pots amenaçar, és que no ho veig tan Potser clar. té un punt de perill també. Per mi és normalitzar, justament. Doncs acabem la tertúlia amb una última pregunta. Sí, i a mi Tenim m'agradaria costetes de saber, sí, a les dues, com una última pregunta, perquè sí que és cert que hi ha situacions molt, molt difícils en les relacions tòxiques i a la gent li costa molt identificar i també potser a vegades també el nostre cercle ens diu escolta, tot això està malament, et diuen surt d'aquí, està malament, però és molt difícil sortir per una persona així i si un amic nostre està en una relació tòxica, què recomanaríeu com a primers passos perquè pugui donar quan potser li estàs dient però a lo millor es tanca més o passen aquestes coses. Com ho podríem fer això millor perquè no es tanquin? És que és molt complicat. Per ajudar. És molt complicat perquè a vegades tu estàs donant consells que no t'apliques a tu. Em passa 200% del temps, eh? A vegades tens alguna amiga, dius, i després, vull dir, jo he estat en cercles tòxics del que, jo fa 3 anys vaig deixar una relació i encara ara segueixo a vegades com pensant i m'ha costat i he estat molt temps sense poder estar amb algú i tot i això ja, saps? I a vegades hi ha moments que tu t'adones que no pots estar allà ja i tot i així costa sortir i costa... I jo crec que demanar ajuda és molt important però has d'estar disposat A rebre-la. a rebre-la. Perquè molts cops és com, ho he identificat, demano ajuda, però després me'n vaig jo a casa i em sento d'una manera que fa que torni a entrar en aquest, no? I a vegades jo suposo que és molt important voler-la rebre. Però és que és molt difícil. Jo quan tinc jo què sé, algun amic en coses així, és com, tio, vull que surti, i ho intent, és com... Costa a vegades, perquè més també la gent té tendència a explicar les coses dolentes de les relacions perquè és quan tu estàs bé no vas a trucar a un amic d'hòstia, m'acaba de passar això, en canvi estàs malament, sí, llavors també l'entorn molts cops té com només la part negativa i tu després estàs en una part positiva que no estàs explicant a l'entorn i tu ho fiques en una balança que segueix estant malament però ho fiques en una balança i dius però és que m'ha donat això que jo potser com a amiga no soc conscient que tu avui t'has sentit així de bé i llavors saps? És com difícil perquè tu estàs has de sortir tal i llavors hi ha una part de però és que també hi ha unes coses que tu no saps que jo estic vivint llavors és que és molt complicat. És molt complicat. Jo crec que una persona ha d'identificar per si mateixa i dir, m'està costant sortir d'aquí, voler sortir d'aquí, però és molt complicat, jo crec. Totalment d'acord amb que el primer pas és identificar, no? Adonar-se que estàs en una relació que no et fa bé i poder fer aquests passos per, si més no, intentar que alguna cosa canviï, però també una cosa important és saber que les persones no canvien en general, o sigui, a grans trets poden canviar petites coses, però si una persona de tendència és controladora, hi ha d'haver molta feina per aquella persona perquè canviï això. No? Llavors, també és difícil sortir d'una relació en aquest sentit tòxica perquè justament hi ha aquests patrons que fan aquesta dinàmica i que la van mantenint. Però que algú, si tu tens un amic, una amiga que està en una situació així, jo crec que és molt des de l'escolta, des de l'estar atent, des de l'oferir aquest suport i no tant des de ho has de deixar, ho has de fer, perquè justament diem, és que és molt complicat sortir d'aquí, el primer pas és que se n'adoni, per tant, com més puguem potser parlar-ne, com t'has sentit, estic aquí, no? Aquest suport de, puc ser un pilar per tu, si allò no ho estàs sentint com un pilar, doncs quina importància té, no? Aquí les amistats d'estic aquí
hi ha vegades que és com, no vull que em torni a parlar d'això, no? I també ho entenc, que pot haver-hi cansament en situacions on algun sí queda en una relació que no li fa bé, no? Però jo crec que des d'aquesta escolta, des d'aquest estar, i potser anar oferint idees, però difícil... Sí, a vegades hi ha gent com que he tingut amics que he vist que li han dit alguna altre. Mira, no em tornis a parlar del que et fa el menganito perquè jo et dic i tu després... No em fas cas. Clar, això no és una ajuda realment, no? És com, bueno, és el que dius, escoltar sobretot, no? Doncs amb aquesta escolta i amb aquest Ho hem de deixar aprenentatge volíem donar-vos les gràcies per haver-nos acompanyat avui i per haver-nos permès aprendre de les vostres experiències i aprendre de vosaltres. Gràcies a vosaltres. I a casa, com sempre, esperem que us hagi ajudat, que us ho hagueu passat bé, que això és lo important, i ens veiem al proper episodi de Dit al llit la setmana que ve. Adéu! Adéu! Et vull dir una cosa, hi ha una cosa que et vull dir. Dit al llit. Amb Gemma Prats i Èrica Bota. Menos merdes, més petons.